Buon Dio e tutto. Un bel pomeriggio al nostro caffè. Caffè non c'è. Ho sorvegli di pubblicazione con il Cristo Calvino. Avui tenim un dia social, ja que amb motiu dels 300 anys de la documentació del Flavió de Mataró, tindrem una representació de Flavió Aires aquí, en la llei separada de la Força de l'Aire. Endavant. Esteu a punt? Sí! Vinga! Serra la vella, un plat d'escudella, serra la vella, un plat d'escudella. No! Mestressa! Porteu flabiols i tocarem a cor que vol. No! Mestressa, porteu pa, que la serra no vol ferrar. Esteu a punt? Esteu a punt. No! Mestressa, porteu vi, que la serra no vol seguir. Esteu a punt? Porteu un ou de xocolata i tallarem peu i sabata. Esteu a punt? Mestressa, porteu una bomarota i li tallarem la pota. Esteu a punt? Sí!
No! Mestressa, porteu cava, que la Quaresma d'enguany ja s'acaba! Bona Pasqua! Vinga! Bona Pasqua! Esteu a punt?